Serien decisius els gabinets on els homes es fan un futur segons estrictes mides, un futur segons estrictes mides d'estima. Discretament corruptes, una mica, però en fi, no tenim sort. Per això s'ha de tindre també un cert talent. Aquesta cançó ens ha costat que ens prohibissin el disc a una emissora de la COPE, de les Terres de l'Ebre. Puta misèria. Des que es fa sortir
nazis. Llavors ja com a rebot absolut d'aquella situació vaig escriure aquesta rumba, unificant a Peret i la venjança. Flors d'hivernacle. Gràcies per haver vingut i no res, si voleu comprar el disc ens fareu un favor perquè els nostres fills us agrairan, a preu raonable són les coses del mercat. Moltes gràcies per haver vingut, hem estat molt a gust, esperem que hàgiu tingut algun motiu de satisfacció en aquestes modestes cançons que fem i moltes gràcies. Un cop més us presento a Leo Tejedor, que ha estat a la guitarra de debò.
i Dani Tejedor, que ha estat a la percussió. La pianista ha dit prou. I al carrer sempre plou. Hi ha un tràfic d'evidències. I no és correcte perdre el control. Resta una veritat de dissabte. D'ensausada a discutir. Prendre-li el gest a Déu o als finals. O anar a la foscor a fer-se fotre. La nit corda castament la brusa i el fumall ja no tapa cap aparença, cap cansament. El vell Armstrong el Wadestorm sobre òmits esquerps. El Lennon ja no diu res i el bolero aquell torna a fer trampa. No necessita l'ànima música d'hotel. Quan la metralla és una pluja insidiosa, la màscara es va fonent i ara sua per procurar-se una carícia quasi terra.
abraçada l'olivera i jo una fusta gratada la meva carn massa tendra i em sent abraçat i abraçat colla i cintura colla i cintura una bambó colla i cintura colla i cintura una bambó una fusta clivellada dels llams la meua carn d'anys nous encara i la dama de la nit rostre de la mort ben lluny i em sent abraçar i abraçar colla i cintura colla i cintura una bambó colla i cintura colla i cintura una bambó Aquesta cançó feia molts anys que no la cantava i està dedicada naturalment al club de petanca. No, a la Lambó que organitza tot això i que segueix fent una tasca important que forma part de la meva educació sentimental. Gràcies per haver organitzat tot això. I aquesta cançó la volem dedicar a les nostres mares que els hi agrada. Són les úniques. Una vegada hi havia un gat que volia fer una cullera, volia fer una cullera, però no en sabia, però no li sortia i tot emprenyat va deixar i que salga fer culleres, que salga fer culleres, que salga de fer culleres, que salga de fer culleres. Hi havia un gat que volia fer una cullera, volia fer una cullera, però no en sabia, però no li sortia i tot emprenyat va deixar. Vinga, que salga. Que salga
Gràcies, Bela. Lo que has sentit dins d'aquest escenari? Bé, ha estat un retrobament, suposo. El que passa que ha canviat el públic en 7 anys i ara veig gent diferent i també m'interessa molt això. Ha trobat a faltar algú dins la gent que venia No sé, abans? és que no els he vist a tots, però vaja, sí, ja suposo que algú ja ha dimitit d'això, que em sembla molt bé. I què és el que suposa per a vostè també este primer treball també gravat, el compact? Bé, doncs, tal com estan les coses a nivell musical, doncs tenir un compact és una cosa important, perquè és una mostra una mica del que fas. Llavors no has d'anar personalment a oferir el que fas, sinó que escolten el disc i si els interessa doncs hi ha més contacte, no? I encara que pugui suposar que sigui un poc tòpic, quins són els referents musicals que tens? Home, suposo que en un principi la cançó francesa, la cançó catalana, però el que passa que hi ha un personatge que a mi m'interessa molt i que em sembla el Picasso de la cançó, que és Bob Dylan. És un home que segueixo fidel a ell. Molt també de música negra per el que s'ha vist en aquest recital d'avui. Sí, m'interessa molt el blues i aquestes coses. Vull dir, amb els anys m'he anat mesclant molt, no? Amb diversos interessos i he intentat posar-los en les cançons noves. Josep, quan escrius tu fas diferències entre la poesia i la música o ve després a l'hora de musicar un poema? No hi ha una recepta fixa. De vegades fas un text i pràcticament ja et suggereix ser cantat. Hi ha d'altres textos que no. És que un text per a ser cantat ha de ser una mica més sintètic, no? Vull dir, en un poema o en un text en prosa pots posar més adjectius. I llavors si en una cançó poses molts adjectius, al tercer, quart adjectiu la gent ja no sap què estàs adjectivant, perquè naturalment la comunicació és molt directa i ha passat, no? El nom. Llavors és una mica una concepció diferent, els textos per cantar i els textos per publicar en un llibre. Tindré que esperar altra vegada 7 anys per a tornar a veure igual la silla Benicarló. Jo espero que no, perquè nosaltres sortim molt bé de preu i això, som baratets i se'ns pot portar alguna passa, alguna cosa així. Treballarà per a un nou disc? Sí, ja en projecte fer un segon disc, el que passa que no hi ha massa pressa, segurament tardarem un any i mig o així, en cançons inèdites i altres que estic acabant. Treballo molt a poc en això de les cançons. Això és el que comentava abans, 2 anys per fer una cançó. Sí, és que a vegades les cançons es resisteixen, no? Llavors hi ha algunes que surten amb una certa facilitat o bastant de pressa i altres que costen molt i estan anys ahí i des de sobte un dia les acabes i no sé si les acabes o les abandones, però vaja, d'aquesta cançó que he dit, això, estic molt content. Per cert, que se m'oblidava també que una pregunta que volia fer, la cançó de Puta Misèria, que s'havia sigut censurada en una emissió de ràdio, què pensa vostè de la gent que encara censura música? Bé, vaja, hi ha gent que canta coses més fortes, a més és una cançó en to irònic, tot completament. El que passa que hi ha gent que no té sentit de l'humor i de vegades també sembla que en aquest país encara alguns no han fet la transició, no? Però la censura pot vindre més per la paraula puta o Sí, més sí, per criticar les classes? No, només és per la paraula aquesta, una cosa molt infantil, perquè això es diu al carrer i és una expressió popular, no? Vull dir, tot el món ha estat abocat a la puta misèria, no? Els italians diuen porca misèria, no? És una cosa absolutament vigent al carrer, no? I a més parar l'orella al carrer també és important. Josep, moltes gràcies pel recital i moltes gràcies també per aquesta entrevista i enhorabona pel disc. Gràcies a vosaltres.